Bueno, la meva situació va ser que vaig estar visquent al carrer per situacions de, bueno, de baixos que talles amb altres famílies, tal i qual, has de tornar a començar, i bueno, vaig estar al carrer força temps. El que passa que, doncs, clar, busques ajuda, busques situacions per sortir-ne d'això perquè no és el que vols, no? Has de sortir, has de sobreviure, i com que no tens a ningú, què fas? Pues vas cap a caiguda, cap a baix, o sigui, et tires al fons del mar i doncs què fas? Merda, et tires al carrer, et tires a la mala vida, i llavors arriba un moment que dius, bueno, això no és el que vull, això no és el que desitjo, no? I ens agafes i dius, me voy a buscar qualsevol cosa perquè m'ajuden, perquè em donin un cop de mà de sortir aquesta situació, i bueno, van passar diversos mesos i llavors em van donar suport i em van donar un cop de mà. Vaig passar per l'alberg, a l'alberg em van donar un altre alberg, i llavors aquí em van donar pisos, i llavors a partir d'aquí llavors ja va ser la meva clau totalment de la meva vida, de tirar endavant i poder tindre un pis, tindre una família, estic casat, tinc una filla petita, i no sé, això és una gran vida per mi, vull dir, poder tornar a remuntar i poder tornar a viure com una persona normal i decent que sóc, no? Vull dir, no ho sé, una cosa així que és el que buscava jo, tornar a estar estabilitzat i estar bé, vull dir, això és el important en aquesta vida.